Hola, jo sóc la Carla Jan López, graduada del cicle superior d'Integració Social a l'Escola Lluís de Sarrià. Tot comença el 12 de setembre de 2024, on agafo un avió rumb a Salònica, Grècia. Maleta repleta, sentiments a flor de pell. Allà no m'esperava ningú, primera vegada en aquella ciutat sola, sense saber que em depararia el destí. L'únic que tenia clar era que venia a conèixer, a sorprendre'm i a descobrir. El meu objectiu principal era fer les pràctiques a l'entitat social Arsis, concretament en el Centre de Suport Juvenil, on treballen amb infants i joves en risc d'exclusió social. La meva labor era donar classes d'anglès a nenes i nenes de primària i joves de secundària. El meu dia a dia en el centre se centrava a preparar les lliçons de cada setmana, trobar els recursos materials més adequats segons el grup i els alumnes. El repte era que les classes fossin dinàmiques on tots poguessin participar i aprendre. I tot i que de vegades era complicat pensar la lliçó del dia, motivar-los i fer-los partícips, poder treballar més i elles ha estat una gran oportunitat per adquirir experiència professional. Altres funcions que teníem era acompanyar-los a activitats esportives, com també participar en esdeveniments de caràcter sociocultural, com per exemple en el Festival de Cinema a l'aire lliure o celebrar el Dia Internacional dels Drets dels Infants. Les primeres setmanes a Salònica tot era molt incert, com seria conviure en un pis amb altres estudiants, fer vida independitzada, conèixer gent nova, però en el fons era el que buscava en gran part quan em vaig aventurar en aquesta experiència, com moltes de les persones que decideixen viure-ho en primera persona i sobretot per primer cop. Els primers mesos van ser per explorar per un mateix i adaptar-se. Crec que és un dels moments claus on deixar anar les pors i nervis i fer sentir, encara que sigui per un temps, aquell lloc com a casa. I segurament al inici estiguis sol o sola en aquest camí, on per moments no saps si has pres la decisió correcta i t'ho qüestiones tot, però si realment sents que necessites un canvi d'aires, no tens cap pla de futur clar, vols viure noves experiències, és el teu moment d'intentar-ho. En un inici pensava que 3 mesos era molt temps fora de casa i lluny dels meus, però un cop allà i amb la rutina per les mans, perds la noció del temps i voldries quedar-te una mica més. La vida a Salònica no era molt diferent a Barcelona. Sí que és cert que se'm feia estrany sentir gent parlar un altre idioma que no tens present com és el grec, parla 24/7 anglès, però tot això forma part d'aquest viatge i quan t'adones ja quasi és hora de tornar. Per mi el que més m'ha ajudat és trobar petits moments i hàbits que em feien sentir bé i fer més fàcil l'adaptació. Com era sortir a passejar pel port, veure la posta de sol, visitar museus, tastar plats i dolços tradicionals, fins i tot pots acabar enamorat de la cultura, el menjar, la llengua, la gent local. I més si pel camí coneixes gent que t'ensenya i t'acompanya, amb qui comparteixes moments inolvidables. Jo definiria aquest viatge com les primeres vegades de moltes vivències i que no són poques. Viure sola en un país estranger, posar en pràctica diàriament l'anglès, aprendre un nou idioma o almenys intentar-ho, saber jugar a tablis, descobrir nous sabors, celebrar aniversaris en família fora de casa i emocionar-te per l'arribada de Nadal envoltada de persones que recordaràs amb carinyo. Però, com tota història té un final, i només puc dir que em sento molt agraïda per haver viscut aquesta experiència que m'ha fet conèixer i créixer en tots els sentits. Sens dubte no serà l'última de primers cops.